Aquesta supertransversal d'aquest any la dediquem a veure com aquells objectius de desenvolupament sostenible que ens van agradar, que ens van crear un ideal, que ens van ensenyar com es transformava, com ho apliquem a la pràctica. La inflació aquesta europea és molt pel xoc de costos, no és de demanda. Requerim un canvi. Per això, aquest model de transformació, perquè les empreses, en definitiva, formen part, és un element central del nostre model de societat. Les nostres solucions energètiques i les nostres solucions de descarbonització són les que tenen el menor cost. Liderem un moviment global de persones que utilitzen la força de les empreses com a motor de canvi.